Més visibilitat, promoció i incrementar el número de noies que practiquen futbol. Aquests són només alguns dels objectius que es marquen en la jornada de futbol femení a les Terres de l'Ebre. Trencar el mite de que és un esport d'homes i posar el focus també en les noies per trencar el monopoli mediàtic del futbol masculí. La voluntat és que cada vegada se tingui més importància al futbol femení, que sabeu que no té la mateixa importància que el futbol dintre de l'àmbit masculí, que queda encara en llum del que és, i que per tant normalitzar el que és el futbol femení, fer que la gent ho practiqui, que les dones ho practiquin sense absolutament cap problema, i per part de l'Ajuntament, com sabeu, pel que fa a qualsevol tipus de polítiques d'igualtat, estem al costat de totes les entitats esportives i per tant hi donem absolutament tot el suport per tal d'aquesta jornada una vegada més torni a ser un èxit i que cada vegada més xiquetes, més dones participin d'este futbol femení. El projecte va néixer al nostre territori ara fa 7 edicions i un any després es van afegir la resta de delegacions del país i participen al voltant d'una vuitantena de noies d'entre 6 i 16 anys que es volen apropar al món del futbol i, per què no, formar part d'un equip en el futur. Precisament s'organitzen aquestes jornades per desenvolupar una de les assignatures pendents, crear una lliga de futbol 11 femenina. En futbol aliví, benjamí i futbol infantil estan jugant junt amb els xiquets. A partir d'infantils queden lliures i cada vegada hi ha més d'aquestes xiquetes que estan jugant en aquestes categories. Anar reforçant i poguessin començar a fer una lliga de futbol 11, la qual permetria que aquests equips amb més projecció tinguessin detrás una base. I això principalment és el fet de que féssim aquestes iniciatives, no? La jornada s'emmarca en el pla de desenvolupament del futbol femení de la FIFA i també s'engloba en la campanya Orgullosa de la Federació Catalana que promou el futbol femení.